Vicent, el regidor, que s'han fet uns tallers, tot això s'ha d'anar consolidant, penso que esteu en el bon camí i que fa falta tal vegada la iniciativa de tindre més tallers, introduir metodologies i propiciar aprendre i divertir-se al mateix temps en aquestes metodologies en el que són els llenguatges audiovisuals. Aquest certamen no haguera estat possible sense el suport d'institucions com la Diputació, l'IBAG, l'IBAC, Institut Valencià d'Art i Cinematografia i la Conselleria d'Educació. El que intentem és tant la participació que comentava, el divertir-se, com el crear noves idees, una forma nova d'entreteniment. Per això, des de la regidoria de joventut, com a cap de la regidoria, tinc clar que anem a fomentar al màxim aquest esdeveniment. Per això mateix, el que comentava abans, i ja he agarrat el compromís de Miquel per a que durant tot l'any el tema de l'edició de vídeos se vos facilite. L'any que ve, l'Imagina't 2010, evidentment, els premis dependran de les subvencions, això és així, no podem evitar-ho, però el que plantejarem serà que al voltant del 50% de la gent que participe tinga menys de 35 anys. És a dir, no es tracta de que no pugui participar ningú, sí, per supost. El que es tracta és d'animar a la gent que és un poc més jove. A més, l'any que ve hi haurà el mes de juliol tallers audiovisuals i noves metodologies per afavorir i augmentar la participació en el concurs. I aquest ha sigut el nostre itinerari de la Setmana de la Joventut de la Font de la Figuera.